Bona vesprada a totes i tots. Moltes gràcies per assistir i comencem aquesta taula rodona en la intenció que siga com vol l'organització. És una vesprada útil per a la informació de tots i perquè tots i totes podeu fer el vostre propi criteri entorn al que avui ens reunís. Començaré presentant els membres de la taula, després farem una xicoteta d'introducció i després començarem a fer passejar aquest micro perquè pugui enregistrar-se correctament en vídeo la sessió, la taula, per a que també la gent que avui no pot vindre ací per diferents motius pugui igualment també rebre la informació i les opinions que s'hi serviran. Començant pel meu extrem de l'altre punt de la taula, tenim a Pablo Sendra, que és president de l'AFA del CEIP Tombatossals, a més de pare. Després hi ha Francesc Mezquita, inspector d'Educació, de la Conselleria d'Educació. A continuació, Zulaika Agustí, que a més de mestre en actiu és presidenta de la Junta de Personal Docent de Castelló i mare també. Després hi ha Violeta Tena, també com Pablo, companya periodista, ja són tres així el mateix defecte, i mare també, en aquest cas del CEIP, Enriqueta Agut, i al meu costat, no cal presentació, crec, filòleg i sociolingüista valencià Vicent Pitarch. I per a servir-vos, Ximo Gorriz és el meu nom. Bé, doncs el que ens reunís avui és la llei 1/2024 de 27 de juny, per la qual es regula textualment la llibertat educativa. Vaig a llegir-vos un paràgraf un poc que es marca la voluntat de la llei, que diu que la finalitat d'aquesta nova regulació és garantir la llibertat educativa quant a l'elecció de llengua. Per això, diu, es requereix derogar la llei 4/2018 de 21 de febrer, que regula actualment el plurilingüisme a la comunitat valenciana, que imposa un model únic, diu, no respecta la voluntat de les famílies ni el dret de l'alumnat a cursar els primers ensenyaments en la seva llengua habitual, discrimina el castellà com a llengua cooficial i no té en compte el context sociolingüístic i la singularitat de tots i cada un dels diversos territoris de la nostra comunitat. Ara torne a parlar jo, no el text de la llei. En tot cas, l'important és que és una llei que substitueix l'anterior llei de plurilingüisme, distingeix entre zones de predomini lingüístic valencià i castellà i aposta perquè en les zones de predomini valencià les famílies trien la llengua base, i ara parlarem d'aquest concepte, en què els seus fills rebran l'educació. A més, es contempla la possibilitat d'exempció de l'avaluació en valencià en determinats casos. La llengua base es defineix com la llengua cooficial triada pels representants legals de l'alumnat menor d'edat i diu que serà la llengua habitual en què els escolars rebran els primers ensenyaments fins a segon de primària, inclosa l'adquisició de la lectoescriptura, i també és la llengua que disposa de major pes i major presència com a llengua vehicular de l'ensenyament en un determinat grup de l'alumnat. I ara passa als dos grups de dues zones geogràfiques dels quals parla la llei. En la zona de predomini lingüístic del castellà, el valencià només tindrà presència en l'assignatura de llengua i literatura i es podria demanar l'excepció de l'avaluació, mentre el castellà serà la llengua vehicular de l'ensenyament i d'iniciació en lectoescriptura. Mentre que en la zona de predomini lingüístic del valencià, les famílies hauran de triar la llengua base de l'ensenyament dels seus fills i filles en una consulta que està prevista per a després del Nadal, i després la determinació de la llengua base s'actualitzarà anualment a l'inici de l'escolarització infantil, al primer curs de l'ESO i al primer de batxillerat. He de dir en aquest punt que, perquè crec que és honrat dir-ho i s'ha de posicionar també, s'ha de dir clarament que qui organitza aquesta taula rodona, que és la FAMPA Penyagolosa, ha sol·licitat la retirada d'aquest projecte per considerar que eludeix la responsabilitat de l'administració d'assegurar un domini ple i equivalent en valencià i castellà per a tot l'alumnat. Els objectius d'avui, els que reuneixen els participants en aquesta taula, són entendre els aspectes principals de la llei, aclarir dubtes en la mesura d'allò possible i plantejar
se tingui la possibilitat de plantejar preguntes a experts en educació, llengua i legislació. Dit això, vaig a passar ja sense més dilació al primer torn de paraula. Els he demanat que en uns pocs minuts puguin concentrar els seus pensaments sobre el que és al seu judici el cor d'aquesta llei, que és allò principal que heu de saber per a després, a l'hora de lo general o lo particular, anar baixant, de manera que intentem que quan arribem al torn de preguntes tingueu la major part de dubtes aclarits i siguin ja coses de detall i d'aquesta manera siga el més útil possible la taula. Només dir, i vaig a començar ara passant-li el micro a Francesc Mezquita, com a representant, com a inspector d'educació, ara també podràs presentar convenientment, Francesc. Només una cosa també queda dir, vos recomano que vos arrimeu molt el micro, tots, també quan algú faci després alguna pregunta, perquè note que si em mereixo un poc no s'acaba de sentir bé, val? Ok. Bueno, gràcies, Ximo, per la presentació i vull agrair també a la FAMPA el fet que ens hagi, en aquest cas, convidat i sobretot veure que l'interès, en aquest cas, de la comunitat educativa, evidentment, és creixent, no? Bé, la veritat és que jo diré 4 o 5 coses. Jo crec que avui és un dia de debat i d'intentar contestar algunes preguntes que potser no són, no han quedat clares o no estan clares. També vull dir que a hores d'ara jo crec que de moment encara no n'hi ha moltes coses clares perquè el que tenim és una llei i una ordre que està en un esborrany per ahir, que en aquest cas és simplement l'elecció, que de moment encara no està publicada de manera oficial. Per tant, és probable que moltes preguntes que tenim en el cap tots i totes no puguen ser contestades. Aquesta és la realitat. Però jo crec que està bé que debatim entorn a això i que d'alguna manera intentem eixir d'ací en les coses més clares com a mínim. El primer que sí que voldria comentar és que efectivament qualsevol llei que plantegi l'ensenyament del valencià al País Valencià ha de passar per la llei d'ús i ensenyament del valencià, una llei de 1983. I jo crec que, si llegim un poc la llei, veurem com, d'alguna manera, aquesta llei, la llei de llibertat educativa, voreja, en aquest cas, les fronteres d'aquesta llei. És a dir, per exemple, efectivament, aquesta llei diu, parla o determina, estem parlant de la llei d'ús, l'obligatorietat del valencià en totes les etapes. Efectivament, això se complirà. Ho dic perquè tinguem clar com s'ha elaborat aquesta llei. És una llei de mínims, en aquest cas, per al valencià. Això és una opinió meva, d'acord? I, bàsicament, el que no se pot saltar és la llei d'ús i ensenyament del valencià. Sabeu que és una llei que només es pot derogar amb 2/3 del Parlament valencià i, per tant, efectivament, qualsevol llei ha d'estar en aquest marc. El primer marc que destaca és aquest, l'obligatorietat del valencià en totes les seues etapes. Després, efectivament, es tracta que la llengua primerenca o la llengua de primera escolarització fins a la lectoescriptura siga o bé en castellà o valencià. Efectivament, la llei 1/2024 dona cobertura a aquesta situació. És a dir, no se trata... No n'hi ha una pretensió de normalització. Pensem que la llei 1/2024 no té ninguna pretensió de normalització. Parla d'ús de llengües. És a dir, tu quan faràs, en aquest cas, un projecte educatiu per al centre, simple i llanament hauràs d'establir l'ús lingüístic dels centres, que és molt diferent per al meu gust a una pretensió de normalització. Normalització vol dir simplement que les dues llengües de contacte o les dues llengües oficials han de tindre un alumne o una alumna ha de tindre les mateixes competències en acabar, en aquest cas, els cicles o les etapes. En aquest cas, la llei de llibertat educativa parla de lliure elecció. No parla d'altra cosa, no parla de normalització. Això és important que tinguem en compte a l'hora de determinar de què estem parlant. Per tant, una lliure elecció que, segons el que tenim en les mans, evidentment, sí que podrem elegir, però aquesta elecció probablement en molts casos no se podrà fer efectiva. Això també és important dir-ho. Per què? Perquè funciona, i jo crec que després algú ho explicarà millor, funciona per majories. És a dir, si el 51% d'un centre, l'elecció d'aquest 51% és el castellà o el valencià, efectivament la resta de l'alumnat haurà de tindre com a llengua base el castellà
o en aquest cas el valencià. Per tant, sí que hi ha una elecció, però efectivament això no se podrà fer efectiu. És a dir, per tant, la llei reconeix i l'ordre de després que efectivament això no podrà ser possible. Tu podràs elegir, però efectivament no podràs estudiar o aprendre en la llengua, en aquest cas, vaig a dir-ho així, materna. Per tant, això crec que és important esclarir-ho des d'un principi què és el que anem a elegir. Elegir no voldrà dir després que tinguem l'elecció que nosaltres hem fet. I crec que és important explicar-ho. De fet, fixeu-vos que en l'ordre que està, en l'esborrany de l'elecció, se parla d'ordre de prelació, és a dir, s'ordenarà. Els pares i mares el que faran serà, bàsicament, elegir la llengua base, però després n'hi haurà una ordenació. Per què se fa una ordenació? Perquè efectivament s'assumís que no podràs, o que algunes famílies, a pesar d'haver elegit valencià o castellà, no podran tindre com a llengua base valencià o castellà. Per què? Això passarà bàsicament en els centres que tinguen més d'una línia i per tant hi haurà una sèrie de picos d'alumnes, després si voleu ho expliquem millor, que d'alguna manera s'hauran de posar en un grup o en un altre i no van existir grups de 25 i de 17, anem a dir-ho així, en primària, existiran grups de 25 i de 25. Per tant, això és important, si ho llits l'esborrany de l'ordre, se parla d'ordre de prelació. Primer elegixes la llengua i després afegixes una sèrie de dades que te fan, quan fem el procés d'admissió, que tenim una puntuació, també n'hi haurà puntuació, se t'ordenarà en un llistat i en aquest llistat se configuraran els grups. No n'hi ha un ordre ni una resolució perquè de moment encara no sabem quins grups o com se configuraran els centres. Serà a posteriori que se farà. Clar, és evident, si tu d'alguna manera no saps realment de què estem parlant o quina realitat tenim, doncs t'has d'esperar a fer efectivament l'ordre o la resolució. Totes les lleis normalment, per almenys per lo que jo sé d'educació, tenen una llei i efectivament després has de desplegar-les en base a una sèrie d'ordres i una base de resolucions, que són les que aterraran la llei en els centres. De moment, com aterrarà això en els centres? No sabem gran cosa, aquesta és la veritat. Però sí que podem atisbar una sèrie de problemes que crec que després vosaltres ja podreu debatre o preguntar o el que sigui. Després hi ha una qüestió que crec que és important i és que la llei d'ús i ensenyament de valencià sí que diu que l'alumnat haurà de ser competent de manera igualitària en valencià i en castellà, vaig a dir-ho així, a finals dels cicles. Per tant, una de les preguntes que ens hem de fer és si en una diferenciació percentual tan gran com a llengua primerenca podrem albirar o podrem arribar a aquesta competència igualitària entre les dues llengües. Ahí deixo jo la qüestió per al debat. I després, més coses en aquest sentit, jo crec que realment este és un projecte de llei que dibuixarà una realitat que més o menys ja teníem, d'acord? Quan jo, en aquest cas, començava els meus passes com a alumnes, primer, efectivament, existien les línies en valencià, després van existir els programes d'incorporació progressiva i programes en valencià, d'acord? Més o menys anem a aquest escenari, és a dir, en aquells centres on hi hagi una línia, doncs, n'hi haurà una línia en la que siga, en castellà o valencià, però en els centres que n'hi hagi dues línies, com és una realitat, per exemple, a la ciutat de Castelló, no sé si n'hi ha gent així més enllà de la ciutat de Castelló, però en Castelló tenim una sèrie de centres en dues línies, és possible que tinguem una línia de llengua base en castellà i una línia de llengua base en valencià, i per cursos. Això és important. Per tant, tindrem una espècie de centres on hi haurà realitats, diguem-ne, vaig a dir-ho així, programàtiques, lingüístiques molt diferenciades. Ojo, que crec que també és important dir que des d'un punt de vista de la inclusió, efectivament, això tira per en terra tot, en aquest cas, la legislació que anava avançant en temes d'inclusió. Per què? La meva opinió és que, d'alguna manera, els grups se configuraran en funció de l'elecció lingüística dels pares i les mares. Per tant, aquest serà el primer criteri. D'acord? Hi haurà altres criteris, evidentment, d'acord? Però aquest serà un principi. Jo crec que, sincerament, i sí que crec que és important fer comparacions, per què no? Jo he parlat de la llei d'ús, també vull parlar de la llei de plurilingüisme. Una de les cosetes que crec que era interessant de la llei de plurilingüisme era que no se produïa una segregació de base.
havia acabat en aquesta qüestió. I en tots els seus defectes, errors, etc. Vull dir, no vinc a parlar d'això, però sí que dic que aquesta llei torna a aquesta nova situació, o com a mínim jo el que veig de la llei és que anem cap a una situació de nova de segregació. Ja veurem això després com se configura. I finalment, jo crec que més o menys acabaré així, simplement he introduït una sèrie de qüestions i gràcies. Molt bé. Doncs passem ara a Pablo, si... No voleu que sigui alguna més... Després les famílies ja parlem. Ja, mos tirem al ruedo. Doncs la primera vegada que es va comentar esta llei i quan se va aprovar, ja a premsa ja havíem llegit per on anaven els trets. Una vegada ja te la descarregues del doc i li pegues la primera ullada. Suposo que a tots ens ha ocorregut que tots són dubtes. Això què és? Què està passant? I sobretot, com ens afectarà? Sobretot en un moment en el que igual mos hicim d'este foro, però la preocupació de les famílies no estava en la llengua. Ja no estava en la llengua. Estava en si tindré, en el meu cas particular, en el meu col·le, si tenim els recursos per atendre bé els xiquets, si mos canviem l'horari o no. És a dir, les preocupacions de les famílies no estaven en la llengua en aquest moment. Igual era un moment, òbviament, perquè venien d'un procés polític que són les eleccions i estaven en els programes electorals i s'han ficat, però no era un programa que estiguera de veritat en el substrat social ara mateixa. Aquesta és la primera, no fa falta, això, la meva opinió personal és que no feia falta això, la preocupació no estava ahí. Lo segon que té ix, és una de les coses que ha dit el meu company, és que tornem a una situació anterior, ja l'hem viscuda. Jo quan he estudiat a l'EGB no n'hi havia grups de cap tipus, ja tinc una edat. Quan vaig arribar al Bobicou, sí, n'hi havia línies en valencià que eren minoritàries, però això després se va igualar i després va canviar completament. Per tant, aquella educació era la correcta o no era la correcta? Hem eixit malament, torbats, sabem valencià, no sabem valencià, l'utilitzem, al final potser les famílies tenim ahí un gran pes a casa recolzat per les escoles. Després sorgeix immediatament el que s'aprova perquè era una promesa electoral dels dos partits que en aquell moment conformaven el govern valencià, però zero informació i molt menys zero publicitat. Si atenem a l'esborrany de l'ordre per a la votació, en els col·latges difondran este annexe i no sé què, però n'hi ha xerrades, l'administració ha fet xerrades, ha explicat què se vol fer, o han de ser les FAMPes, les AFES o els col·lectius socials qui prenguen aquest pes. Jo penso que per tant, de base és totalment fallida. Després, continues llegint la llei i te salten més dubtes pensant què passarà d'ací 4 anys o què passarà d'ací 8 anys. Tornarem a canviar el model? Tornarem a canviar el sistema? Ens tornarem a ficar en el lío? Per tant, com a família te planteges sempre dir per què, anava a dir collons, no arribeu a un pacte nacional en els temes d'educació, en la llengua i en tals altres, que una altra vegada cada 4 anys, 8 anys o 12 anys tornem a canviar el sistema. No podem estar contínuament pensant què fem i no, sobretot pensant que els meus fills encara són menors, tinc un infantil i un altre és començant primària, encara els queden 5 anys a un i 6 o 4 a l'altre per acabar el seu cicle formatiu. Viuran una reforma en la que estaran una altra vegada en encavalcament en un sistema i un altre? Això ens paga pena. Jo una altra vegada personalment pense que no. I continues llegint i arribes a aquest punt en el que dius, com és, en la distribució de les aules,
Si els percentatges són d'una manera determinada, l'administració ficarà recursos per ampliar. Jo dic, doncs en el meu col·le 3 línies no caben. O sigui, no sé com faran això, sobretot si no fiquen ja el professorat que toca, doncs imagina't ficar una altra aula per a un idioma, un altre específic. És un patapum per arriba, modo Clemente, pels que sigui de futbol. Per tant, i un altre que això sí que ens afecta més al meu col·le, o al col·le al que van els meus fills, que és el tema dels xiquets i xiquetes en necessitats especials. Què passarà si en una classe de la llengua A o B, com diu la llei, cauen, no sé, el 55%, Rosella, que te vas a tirar tu, 55%, és a dir, què fa aquest professorat? Se penja del sostre, com pràcticament la professora d'un dels meus fills que tinc així quasi l'ocorre, doncs imagineu-vos si ja segreguen per llengües. En quina llengua cauran estos críos? En quina llengua és la seva llengua base o materna? Tornem a ficar el problema, perquè al final el claustre o professorat no podrà distribuir d'una manera eficaç per a que aquests xiquets tinguin l'educació i l'atenció que requereixen i que els xiquets normotípics, gran paraula per a dir els que no tenen un problema evident, que tots tenim problemes, recordeu, sigui una educació fiable. Doncs, per tant, a les famílies este tema ens deixa un poquet descol·locats, no? I estem, ja hem passat, i perquè ha vingut la Dana, si no ja hauríem votat no sé què, perquè si no, i ara ens anem, tornem dels torrons, en 4 quilos de més i ens hem fartat, i votem el què no ho sabem, i una altra vegada les famílies hem de fer l'esforç. Per no parlar de la part econòmica i del banc de llibres, que no sé com s'ho faran, perquè si cada curs l'idioma canvia, l'idioma base de les classes canvien, a veure com s'ho fan. Per tant, dubtes i més dubtes. Molt bé. Zulaika? Bona vesprada a totes i tots. Gràcies per haver-me convidat a la taula. I, a veure, jo quan tot això faig una miqueta d'història, no? De la meva relació amb aquesta llei. Quan tot això va eixir a la palestra, me la vaig llegir des de diferents punts de vista. Com a docent, com a sindicalista, que era en aquell moment, encara que ho seré tota la vida, i com a mare de 3 xiquets que tinc en casa. I al final vaig arribar a la mateixa conclusió. Ho mires per on ho mires, això no n'hi ha per a una Guerrero. Ho sent, estic així per donar l'opinió, no? I aleshores puc fer una miqueta una barreja del meu parer des de les diferents visions. Per una banda, m'agradaria començar dient que una de les claus de que tot això estigui en el punt en el que està és que realment aquesta llei no partís en cap moment del punt de la situació sociolingüística en la que ens trobem. És a dir, clarament ens trobem en una situació en la que el valencià, a nivell d'ús, està molt per baix del castellà. Aleshores ja comencem partint d'una base que no és correcta, en la qual tot el que desenvoluparem després ja no pot ser correcte en aquest sentit. Realment el govern els governs, me dona igual qui siga, haurien de treballar per revertir la situació d'aquest retrocés de l'ús social del valencià i no per tot el contrari, que és a lo que arribem al final en aquesta llei. Per tant, partint d'una premissa falsa, que el valencià i el castellà estan en igualtat de condicions quan no és així. La llei, com hem comentat abans, Ximo, prohibeix l'ús del valencià com a llengua vehicular en les zones castellanoparlants. En les zones castellanoparlants fa més de 40 anys que està introduït el valencià. Quan parlava el company de la famosa LUEF, la llei d'ús i ensenyament del valencià, que a més, més de 40 anys, diu que el valencià s'ha d'introduir progressivament en l'article 18.1
I com he comentat, fa dècades que se va introduir en aquestes comarques. Vull dir, no pot ser un argument vàlid el que s'ha d'introduir el valencià progressivament, tal com diu aquesta llei, perquè això ja s'ha fet. A més, també és important recordar que en l'any 92, quasi 10 anys després de la LUEF, la Carta Europea de les Llengües, signada per l'Estat espanyol, permet, concretament en l'article 8.2, que m'ho ha mirat i m'ho ha llegit, per no dir res que no fora, introduir la llengua minoritzada en la lectoescriptura. Per tant, i això ho firma l'estat espanyol. És a dir, tampoc no podem anar a ser tan radicals de dir no, és que si la llengua materna és el castellà, la lectoescriptura s'ha de fer en castellà, o al revés, perquè l'estat espanyol així ho va signar. La Universitat de València, i això és interessant, ha elaborat un informe que diu que, entre altres coses, gent experta, gent en la que no s'ha consultat en cap moment per elaborar aquesta llei, perquè jo almenys sí que tinc clar que és una llei purament política, on no s'ha parlat en experts, ni s'ha parlat en els i les docents que estem en les aules cada dia, que vegem que traiem promocions, els que són mestres, com en el meu cas, als instituts o els profes d'institut que trauen promocions a les universitats. No se mos ha consultat absolutament en res, per això ha eixit com ha eixit. I en aquest informe de la Universitat de València diu que aquesta llei desprotegís l'ús instrumental de la llengua i l'aboca a la minorització més encara si cal del que ja està. Els experts que analitzen aquesta proposta critiquen que se fa un ús fal·laç de la paraula llibertat, com han comentat també abans els companys, ja que amaga una discriminació profunda del valencià. L'informe es diu que s'aboca la llengua a una minorització més greu que la que ja patís i propicia un marc d'organització escolar desequilibrat, de gestió complexa que no garantís l'assoliment oral i escrit de les dues llengües. Aquest informe, aprovat per unanimitat pel Consell de Govern de la Universitat de València, remarca que aquesta llei va en contra de l'Estatut d'Autonomia, com suposo que tots i totes sabreu, que recull la voluntat del poble valencià de protegir i recuperar el valencià com a llengua pròpia. I la cita com a el pitjor atac al valencià en l'ensenyament. Dit això, m'agradaria parlar de 10 punts importants que resumirien d'alguna manera un poc tot el tema que ens ocupa avui, d'aquesta llei. Per una banda, la prohibició d'estudiar en valencià. No recorde si fa 2 o 3 cursos ja, a les zones castellanoparlants, crec que va ser el primer any del canvi de govern, se'ls va fer una consulta i se'ls va preguntar a les famílies que en quina llengua volien que estudiaren els seus fills i filles. En les zones castellanoparlants va guanyar el valencià. És a dir, que en aquestes escoles se va continuar amb l'ensenyament en valencià i al curs següent ens trobem en una llei en la que en aquestes zones directament se'ls prohibís ara decidir en què volen estudiar, perquè ells no poden decidir. Directament en les zones castellanoparlants no se podrà vehicularitzar en valencià. Per una altra banda, es fomenta l'exempció de l'assignatura del valencià en les comarques de predomini lingüístic castellà, com hem dit, perquè el valencià s'ha d'introduir progressivament, i ja he comentat abans que ja fa 40 anys o més que està introduït. No se recuperen les línies, que això és una cosa que és important deixar clara. Ojalà se recuperaren les línies, perquè voldria dir que no estem en el punt en el que estem ara complicat, perquè jo com a mare podria decidir, per lo menos, si matricula els meus fills en una línia o en una altra, però és que ara no. Ara, si jo vote que vull valencià, però el 50% ha votat que vull castellà, els meus fills tindran que estudiar en castellà perquè així no ho han decidit i ser 50%. Per tant, és el que comentava també el company. On està la meva llibertat d'elecció? En cap lloc. El trencament, per suposat, i molt important també cara a les famílies, del xarxa llibres. El xarxa llibres va ser... Jo vos he comentat, tinc 3 xiquets a casa. Imagineu-se el gasto que és cada curs, la compra de llibres, de materials. Amb aquesta llei això serà inviable. Vull dir, en les escoles no tenim diners per a tindre i comprar i abastir al centre
de tots els llibres des de primer fins a sisè en valencià i de tots els llibres en castellà, perquè cada promoció, cada curs, cada vegada que comencen l'etapa, en aquest cas en els centres d'infantil i primària, triaran i canviaran. Per tant, això també, parlant del tema de la butxaca, en la situació en la que ens trobem avui en dia de crisi econòmica, és un tema que considero superimportant i que era un avanç superimportant que s'havia fet i que ara se'n va al garete. Per suposar també, i no menys important, la deslegitimació dels consells escolars del centre. El Consell Escolar del centre és un òrgan, és el màxim òrgan del centre que és el que ha de decidir sobre les qüestions pedagògiques, sobre els projectes lingüístics, on estem representats tota la comunitat educativa. Estem els i les docents, estan les famílies, o esteu les famílies, està l'alumnat. El que decidís que el Consell Escolar de Centre, esta llei ja s'ho ha carregat, perquè directament els pares i les mares podrem decidir una decisió que després no serà la que s'aplicarà en el que hem decidit votar. És evident. L'eliminació de la competència lingüística en valencià del professorat. Això me posa ara en la part de mestra. Com sabeu, el professorat d'ensenyaments de règim especial, el professorat de secundària que no tingui docència directa, FP i ensenyaments artístics, escoles oficials d'idiomes i la inspecció educativa, no han de tindre el requisit de valencià. Què vol dir això? Que jo no puc anar a una escola oficial d'idiomes i que a mi se m'ensenya en valencià, perquè aquest professorat no tindrà per què tindre, com sí que tenim ara, aquest requisit de tindre un domini de la nostra llengua. Jo a vegades pense i dic, per què està passant això així? Vull dir, els gallegos, jo no me'n puc anar a Galícia perquè no sé gallego, o no me'n puc anar al País Basc perquè no sé euskera, i si vull anar com a docent, vull dir, és que som ensenyants. És que, vull dir, jo no me'n vaig a treballar a un lloc on no tingui que tindre contacte directe ja no parle d'educació, sinó de tindre contacte directe en atendre gent o en atendre personal. És que som docents i tenim que dominar totes les llengües d'aquell territori on anem a treballar, sigui el País Valencià, sigui Galícia, o sigui les Illes Balears, o sigui la Conchimbamba. Vull dir, jo no me puc anar a un altre estat i dir, mira, és que aquí parleu anglès però jo vindré i parlaré castellà. Vull dir, és que al final pareix que, no sé, jo tinc la sensació com que som la comunitat autònoma que en aquest aspecte, vull dir, més mos xafen, no? Perquè jo vinc d'una família castellano-parlant, ma mare és gallega, i a veure, en la meva època, quan jo estudiava a l'EGB, acabàvem, i jo tenia l'assignatura de valencià, i vaig acabar, i jo no sabia valencià, vull dir, doncs lo justet, lo de l'escola. Després vaig tindre que estudiar a la universitat, vaig tindre que fer els exàmens de la Junta Qualificadora perquè vaig tindre aquest interès i perquè volia ser docent. I per tant tenia que formar-me i ser la que més formada estiguera de tots, perquè soc docent i tinc unes responsabilitats. És com si un metge encara estiguera operant en les tècniques de fa 40 anys. Vull dir, doncs no, això n'hi ha que reciclar-se i n'hi ha que saber el màxim que se puga saber perquè tenim el futur davant. Tenim a xiquets i xiquetes que seran el futur d'esta societat davant. Per tant, no podem cada vegada que se mos exigís que menys o saber menys, al revés. Per tant, això, a mi personalment com a docent, me dol molt. La conversió dels centres en certificadors de nivells de valencià. També a lo millor podreu dir les famílies, ostres, doncs al meu fill o a la meva filla, si acaba el batxillerat en un 7 o en la selectivitat trau un 7 en l'assignatura de valencià, li donen un CU de valencià. És que els docents no som certificadors de res, som ensenyants i ensenyem una llengua al nostre alumnat, però òbviament no preparem per l'obtenció, vull dir, sí, treballem a nivell oral, a nivell escrit, però no se treballen absolutament totes les competències que a una persona li poden donar el tindre un CU de valencià. Per això tenim una junta qualificadora on hi ha experts per a valorar aquests aspectes. Després, quan a l'exempció del valencià, també se diu que els alumnats de l'alumnat de l'ESO tindrà que anar a les classes obligatòriament de valencià, però estarà exempt de l'assignatura.
algú me pot explicar això com se menja? Vull dir, com pots estar donant classe a una sèrie d'alumnat que està exempt de l'assignatura, que no tens que avaluar-lo i pretendre donar classe i que aquesta classe evolucione com correspon? També s'han prohibit els plans experimentals en valencià, se substitueixen per a incrementar-los en anglès. I després també volia parlar de la censura als llibres de text, perquè no pot aparèixer la paraula català en cap text, això és molt important. I ja m'enrotlla molt, com sempre, crec que ja m'ha passat el temps. I així n'ha fet un poc un recull de totes les coses que tinc quasi en tota aquesta paperassa, però crec que el més important sí que m'ha donat temps de comentar-ho. I ara ja, què passa el següent? Gràcies. En este cas la següent, sí. La Violeta. Molt bé. Moltes gràcies perquè de fet has explicat diverses coses, diversos punts que nosaltres com a famílies en valencià. Ximo ha comentat que jo soc membre de l'AFA del CEIP Enriqueta Agut, però en aquest cas estic així com a representant de famílies pel valencià, que és un col·lectiu, per explicar-vos una miqueta, aprofitaré els 5 minuts estos de glòria que ens doneu, per explicar que la iniciativa de Famílies pel Valencià va néixer d'un grup de famílies, en aquest cas de la ciutat de València i dels voltants. El curs passat, quan la Generalitat va anunciar, el Consell en aquest cas va anunciar que volia modificar la llei de plurilingüisme, hi hagueren unes famílies que ja li van veure les orelles al llop i, sabent quina era l'afiliació ideològica dels partits en el govern, ja es temien que alguna cosa ruïna, dolenta, anava a passar. I, en el mes de setembre vam fer públic el naixement de Famílies pel Valencià, que és un col·lectiu de famílies. Sabeu que, afortunadament, en el nostre territori tenim associacions de defensa de la llengua de docents, més genèriques, com poden ser Escola Valenciana, etc., o més de l'àmbit social, com pot ser Acció Cultural o tantíssimes altres, però diguem-ne que aquest és un col·lectiu estrictament de famílies. Es va llançar en el mes de setembre. A mi em consta, perquè vaig parlar amb ells, que no sabien com eixiria la cosa, si a lo millor s'apuntaven 4 i ja està, i el cas és que a hores d'ara estan pràcticament 7.500 famílies ja han mostrat la seva adhesió al col·lectiu de Famílies pel Valencià i 135 AFES de tot el territori també s'hi han sumat. Este és un col·lectiu que és horitzontal. Això vol dir que si algú dels que esteu així, la setmana passada ja vam fer una presentació del col·lectiu més pormenoritzada, però que sobretot estem funcionant una miqueta com a espores. El que volem és que per cada localitat els grups siguin autosuficients i que allà on es reclame el fer una xerrada, una conferència o el que siga, intentar autogestionar-nos entre nosaltres, perquè és una feina que hem de fer entre totes i tots. I, òbviament, naix perquè aquesta llei ens preocupa, perquè considerem que és un retrocés absolut. L'escola ha sigut, diguem-ne, el gran pilar del manteniment de l'idioma en el nostre territori, el que es diuen les enquestes de la llei, l'enquesta sobre coneixements i usos del valencià, que fa periòdicament la Generalitat Valenciana, el que ens diuen és que l'ús diari ha baixat molt, però que en canvi el coneixement, la capacitat d'entendre, d'escriure i de llegir ha augmentat. I si això és així, en un procés de globalització i en un procés en el qual hi ha dues llengües en contacte i en conflicte, perquè hi ha una que té més prestigi social que l'altra, perquè és la realitat sociolingüística que tenim en el nostre territori, si aquesta capacitat d'entendre, escriure i llegir ha crescut, ha sigut gràcies a l'escola. I pensem que nosaltres no podem fer ni un pas endarrere en la defensa de l'escola tenint este paper. Volia fer una puntualització a una cosa que ha comentat Pablo, perquè efectivament tu i jo haurem estudiat més o menys al mateix temps, i molta gent diu, no, és que això serà com tornar a les línies, i mira, potser com això del plurilingüisme igual tampoc no anava molt bé, tornem als guetos aquells, perquè per almenys és que eixiem de les línies, eixiem molt conscienciats, gent baixina batalladora, amb certa consciència, etc.
Però és que el problema és que tampoc no és tornar a les línies, val? Perquè el que sabem per la llei és que en el millor dels casos, si en les escoles a les quals van els nostres fills és que la llengua base, la llengua A, és el valencià, en el primer cicle de primària tindran el 60% del temps lectiu en valencià, no tindran el 90%, hem de llevar l'anglès, doncs no tindran el 85%, no és que tindran el 60% o el 50% en el cas de que es decidisca que n'hi hagi més anglès, no? Però és que això és en el primer cicle de primària. En la resta de primària i en la secundària, en cas de que triem el valencià com a llengua base, el 52% del temps serà en valencià, no serà el 90%. No tornem a les línies i crec que això és una cosa que ha de quedar clara per a entendre per què estem batallant. I després comentava la companya de que la Generalitat té l'obligació, hauria de tindre l'obligació de protegir la llengua, però és que no és un desig genèric, no ho és. L'Estatut, en l'article 6.2, ho diu clarament, i l'Estatut és una llei orgànica, diu tots tenen el dret a conèixer, usar i rebre l'ensenyament en valencià. I l'article 6.5, clar, això òbviament, el del 6.2, en les zones castellanoparlants, és que el més curiós de la zona castellanoparlant és que teòricament les famílies votaran, però després l'ensenyament serà en castellà. És un desficaci absolut, és un miratge, és una trampa. I com deia, l'Estatut en l'article 6.5 diu que la Generalitat atorgarà al valencià una especial protecció i respecte a la seva recuperació. I estem parlant que en les zones castellanoparlants el temps lectiu en valencià serà el 10%. I aquests xavals com eixiran en coneixements del valencià del seu període lectiu? No eixiran en coneixements. No eixiran. Bé, ja havia preparat una miqueta quines podien ser les conseqüències, però jo crec que la companya ho ha explicat molt bé i no cal reproduir-ho. Però bé, en tot cas, el que sí que ja me sembla el desficaci absolut, quan hem tingut les reunions aquestes últimes setmanes, la gent del col·lectiu de famílies per València, jo els deia, jo crec que, quan va passar lo de la Dana, el 29 d'octubre i tal, i jo els deia, és que sincerament pense que la votació que s'havia de fer en el mes de novembre, jo els deia, tal com estan les coses en l'Horta Sud, tal com estan les coses en la Ribera, l'embolic que tenen és que ara mateix tenen 3.000 alumnes d'ensenyament públic que encara no tenen centre adscrit en la zona de l'Horta Sud. I jo els deia als companys, no patiu, jo crec que això se retardarà, no passa res, anirem al segon trimestre i igual ja ho deixem passar per l'any que ve. Doncs avui hem sabut, perquè ho ha dit el senyor José Antonio Rovira, conseller d'Educació, que no, que això, l'última setmana de gener, n'hi haurà consulta. O sigui que com ells van en sèrio, nosaltres com a famílies pel valencià també anem en sèrio i anem a treballar i us invito a totes les persones que heu vingut avui a fer-nos costat i en la mesura del possible esdevindre també espores d'aquest moviment que vol dir ben fort i ben alt que sí al valencià a les nostres escoles. I res més, us deixem en Vicent. Bé, bona vesprada. Jo d'entrada soc el que més em puc trobar un poquet desubicat de vosaltres. He de dir en qualsevol cas que jo porto 14 anys encara, porto 14 anys cada dia a escola, anant al matí a la vespre a portar netes, 14 anys seguits, això també és un... Per tant, estic d'alguna manera incorporat. Bé, estic incorporat perquè tinc una certa consciència, crec, del que és el país. Jo volia dir, d'entrada, quan me van convidar, cosa que he d'agrair moltíssim, a estar així amb vosaltres compartint aquesta estona, la primera cosa que havia pensat és què podien esperar de mi, els que m'invitaven. Així se sent millor o com? Molt millor, segur que sí. Bé, és que m'invitaven. Aleshores vaig pensar que possiblement no estaria més sobrer de fer algunes reflexions sobre la llengua, perquè en qualsevol cas així ens reunís el tema de l'educació, evidentment, però de l'educació en la llengua. I per tant, recordar, perquè no diré res que no conegueu,
però sí que m'interessa que enfoquem el tema també sense perdre de vista alguns postulats que jo considero bàsics. Per exemple, la llengua és, sense cap dubte, un dels patrimonis, no solament un dels patrimonis de la humanitat, sinó un dels patrimonis per excel·lència. No té res a veure amb l'excel·lència de la llengua, quan parlem dels patrimonis de la humanitat, no té ni tan sols res a veure ni paisatges, ni obres d'art, ni grans monuments, ni ciutats. Res d'això és equiparable a la llengua. La llengua tant vista des del punt de vista individual com col·lectiu. Bé, ja ho sabeu també. Sense llengua no som persones, no som res. L'única cosa que ens distingeix dels animals és el llenguatge. Absolutament. I per tant la nostra personalitat està en funció de la llengua. I per tant, la identitat, la cohesió, la força, la realitat de la societat, no solament dels individus, sinó de les societats, la dona la llengua fonamentalment. Poca broma, això són tòpics, són coses que hem repetit i hem repetit, però quan arribem a punts com el que ara ens congrega, jo crec que és molt important de tindre-ho previst, present, perquè això és el que es dona, com a mínim, no solament força moral, força col·lectiva, sinó també una mínima lucidesa intel·lectual. És que sembla moltes vegades que oblidem allò que és tan, jo considero tan absolutament elemental. Era una de les primeres coses que volia deixar-ho així damunt la taula. Ja sabeu, això no ens aparta de la llei que ara comentem o que comentarem o que ens preocupa. Segona cosa, lligada a això, naturalment, el català i el valencià és una llengua europea. No és indiferent que sigui europea o no, però dona la casualitat que ens trobem dins del nucli de llengües fortes, potents de tot el món. De llengües que han portat, que han protagonitzat, han estat al capdavant de les cultures mundials i sobretot de la democràcia. En aquest sentit, cal tindre-ho present. Cal tindre present que de la 50ena de llengües que n'hi ha a Europa, la nostra és justament per ocupar el lloc 9è en potencialitat d'usuaris. És la 9ena llengua més parlada d'Europa. És de les llengües, està dins de les 50 llengües més parlades de les 7.000 que hi ha al món. Deixem-ho per anar... Però no solament això, sinó que també cal recordar i cal tenir en compte. El valencià és una llengua absolutament atípica, única en tot el planeta. I això tampoc no exagera res. És l'única llengua que manté, que continua, que sosté amb una vitalitat no solament humana, sinó cultural, de productivitat també científico-tecnològica, artística, com vulgueu vosaltres, absolutament potent. El valencià és una llengua molt més potent que moltíssimes llengües amb estat. A pesar de no tindre estat, és una d'aquelles llengües que dinamitzen la cultura europea i, per tant, la realitat mundial. Quan al principi vos deia que les llengües, qualsevol llengua, el bantu, la llengua que siga, són dels patrimonis per excel·lència de la humanitat, doncs penseu que n'hi ha algunes que segurament són un patrimoni molt més valorat o molt més productiu que unes altres. I entre les que realment són productives està la nostra. I tanmateix, no té estat. Bé, això és un problema, això és un repte que nosaltres tenim, per tant, si no té estat, hauria de veure què és el que passa. Però ara tampoc és això exactament el que ens congrega, el discutir-ho. El que sí que és important és que no podem perdre mai de vista un mínim de percepció d'horitzó d'autoestima. No és qualsevol llengua. I per tant aquella autoestima i també ser conscients de la capacitat de lleialtat que aquesta societat ha tingut amb la seva llengua. Heu pensat mai el que representa? Bé, clar que ho heu pensat, però teniu en compte ara quan vos plantegeu això, quan vos plantegeu els personatges aquests, són autèntics personatges, malgrat que són consellers i no sé quins càrrecs, els que plantegen aquestes ignomínies de lleis. Això de la llei que ara ens preocupa, això no és solament no puc dir ara paraules que estiguem fora de lloc, com és evident, però per descomptat, això és aquest personatge han arribat a confeccionar no solament un bodrio, que dirien en espanyol, sinó arribat a confeccionar una autèntica ignomínia. D'eixe entramat d'articles que s'han permès d'una manera absolutament perversa denominar llei,
de llibertat democràtica, bé, això és de jutjar de guàrdia. Això no es pot permetre. És que no és només, no són paraules. És que no és que siga fort, és que això és absolutament insultant, és oprobiós, és una autèntica, com us dia, una salvatjada. Bé, estava dient, per tant, que això hem de ser molt conscients i, per tant, en contra d'això, tindre, de vegades ho pensa, i com podem parlar amb tanta tranquil·litat, amb tanta, no sé, quotidianitat de la llengua, quan és el que és, del de la llengua quan és el que és. No podem perdre de vista, i una tercera cosa que vos podia dir, és que aquesta llei no apareix a soles. Aquesta llei apareix, com sabeu, tot un paquet, tot un bloc, tot d'entrar com el cavall d'Àtila per a enderrocar tot un entramat, diguem, amablement, tranquil·lament, tampoc no és que era per a tirar coeix, no? En la situació que denominem per entendre's del botànic, però almenys era d'una certa decència, d'una certa legislació que era com a mínim de to democràtic, de tro modern, de to europeïtzant, i precisament contra tot això apareix ara l'intentar d'emblanquinar el franquisme, d'intentar de tapar tota la corrupció, d'intentar d'eliminar el català no solament de l'educació, de tota la societat. Penseu, des d'ahir mateix, crec, això que hi ha tants periodistes sí que ho sabran millor que jo, que no sé si des d'ahir, des d'abans d'ahir, des d'avui, entren ja també a saco a tots els mitjans, si és que no havien entrat, que evidentment que els dominaven, a tots els mitjans, penseu com a partir de demà, com tractarà el tema, per exemple, de la dana, com tractarà l'Apunt, d'una altra manera. Se trata de carregar-se aquelles mínimes opcions de democràcia que havia provocat el règim precedent. En aquest context és quan apareix la llei. És des d'aquest context que s'ha de tindre en compte. No ens podem adormir, crec jo. Almenys és la sensació que jo tinc. En definitiva, un altre aspecte que volia que tinguérem en compte, després de tot, del que es tracta és de recuperar la dinàmica del que la política europea de la cultura, de l'educació, la dinàmica aquella que pretén per als països de la Unió. I aquesta dinàmica pretén que no pot haver llengua, com a mínim d'aquelles que es diuen oficials, en principi hauria de ser totes les llengües reals, totes les llengües vives haurien de ser també elements cabals, fonamentals, dins del sistema educatiu. Bé, com a mínim totes les llengües oficials, fins i tot en l'estatus jurídic, legal, que té ara el valencià, com a mínim, aquestes llengües han de vehicular l'ensenyament. Com el primer postulat que té la visió educativa, político-cultural europea, és que cap d'aquelles llengües pot acabar el currículum educatiu sense que siga dominada per tots els educants i les educandes. Això són aquelles qüestions totalment bàsiques, senzilles, elementals, són el mínim que a partir d'ací, és a partir d'ací quan podem parlar. Però abans no. Això no vol dir que ens dediquem també a començar a veure les pegues, els problemes, les qüestions, els tant per cent, no sé què. En qualsevol cas, no podem deixar de ser reticents. I ser reticents encara és una paraula massa benèvola. No solament ser reticents, només es pot veure això a molta mala llet. Només es pot llegir a molta mala llet aquesta llei. I la prova, ja més clar, ja n'hi ha no voleu. Mireu, i com parlen tots els personatges o personajillos aquells que han parit aquesta cosa, no? Com parlen? I quina és la seva visió que tenen ells de la nostra llengua, de la llengua d'este país? La llengua sense la qual este país no existeix. Nosaltres deixem de ser societat com a tal. Deixem de ser valencianes i valencianes si se'ns mengen el valencià. El que passa és que, per fortuna, es mantenim, i això és el que vos dic, és una altra de les condicions aquelles que fa que de la nostra llengua sigui una llengua única al món, és la capacitat de lleialtat que hem mantingut, malgrat tot. Bé, malgrat tot, ja ho sabeu, la conclusió haurà de ser que hem de viure, quan ens plantegem la llengua, viure naturalment en llibertat i amb orgull. En algun moment jo vos dia que he tret també que és important que recuperem l'autoestima. Doncs d'això es tracta. Mireu l'autoestima
com a enfront de tota la gent, de tots els responsables d'aquesta perversió d'articulat. Ara anem a passar a un segon torn de paraula, en el qual ja diguem que demanaré als participants que també intervinga un poc lliurement cadascú en la mesura que se senta apel·lat per les preguntes i que considere que la seva resposta pot ser més, això també útil a la gent que ho pregunta. En aquest cas, abans de passar a la part final, que serà la de les vostres preguntes de la gent a la sala, doncs donem l'oportunitat de respondre a alguns dubtes que s'han plantejat en resposta al formulari que s'ha enviat a les famílies per part de la FAMPA en l'organització i la convocatòria, juntament amb la convocatòria d'aquesta taula rodona. Crec que les primeres, almenys les primeres, ja em direu, vosaltres aquestes dues primeres que vaig a fer, ara veureu per què d'una sola tacada, crec que és interessant que les responga, crec que almenys en primer lloc Francesc, perquè crec que serà qui tindrà més informació al respecte. Les responc d'una sola tacada, les dues primeres, dic perquè la primera és realment un sí o un no i crec que és evident la resposta, per això ho dic d'agrupar, no? La primera és si afectarà la llei a tots els cursos. Sí, crec que és evident. I l'altra és el com afectarà a la distribució dels alumnes en aules. És a dir, serà definitiu, és a dir, pot variar d'un curs a un altre si varia el nombre de xiquets? Hi ha garanties que els xiquets puguen estudiar en valencià encara que siguin poquets? Bé, crec que és... Crec que parcialment més o menys ho hem contestat. En realitat la elecció se fa, vaig a dir-ho així, per a tota la vida. M'explique? És a dir, el que elegis avui te val, si no recordem mal, la llei parla en aquest cas d'etapes, d'acord? És a dir, per tant, evidentment, l'elecció que se faça tindrà el seu progrés en els cursos posteriors fins que, per exemple, un xiquet estigui en primària se tornarà a fer en aquest cas en l'ESO, no? En batxillerat ja no, perquè se farà una distribució en aquest cas en funció del nombre en aquest cas de l'elecció que se faci en l'admissió, diguem-ne, en la llengua, però efectivament aquesta elecció afectarà hasta com a mínim el canvi en aquest cas d'etapa i jo crec que és important dir-ho. És a dir, un se pot passar la vida en un centre havent elegit valencià i tenint la llengua base bàsicament en castellà, però anys i anys. Vull dir que crec que l'elecció és importantíssima. És a dir, que d'alguna manera, si a la gent que ens importa... La primera elecció. La primera elecció, efectivament. La gent que ens importa el valencià és importantíssim acudir. No vaig a dir acudir a les urnes perquè acudirem a una elecció telemàtica. Ho dic perquè és distint i n'hi ha algunes cosetes que se permeten en els centres si no pots fer-ho des de casa, algunes cosetes en aquest sentit, però aquesta elecció marcarà efectivament l'ensenyament i l'aprenentatge de l'alumne, en aquest cas des del principi. De fet, se planteja des d'infantil 2. La segona pregunta no sé exactament... Pots reiterar-la? Sí, la repetís. Com afectarà a la distribució dels alumnes? És a dir, serà definitiu? És a dir, insistís, pot variar d'un curs a un altre si varia el nombre de xiquets? Podria variar, però això no està encara articulat. Jo el que plantejava és que podria donar-se el cas que, a pesar d'haver elegit ja ho hem comentat, no? Havent elegit valencià o castellà, per la pròpia configuració en aquest cas del centre, tu pots caure en un grup o en un altre. És a dir, que al final és una percepció, pel meu gust, que no se li dona tanta importància. M'expliques? És a dir, l'important és, sincerament, segregar això i després ja veurem què passa. És a dir, ja veurem com se configuren, crec que ho has dit tu abans, els centres no se van a generar unitats perquè resulta que n'hi hagin 3 o 4 persones que, ostres, és que n'hi ha 4 xiquets. No, això se farà en funció de les ràtios que permeten, d'alguna manera, generar una unitat més. Tots els anys hi ha un arranjament i en aquest arranjament se determina a partir de quin nombre d'alumnes se genera una unitat més. Però en molts centres això depèn del tamany d'aquest centre. És que estem parlant de que, clar, podria inclús plantejar-se situacions en què aquesta escola de proximitat que tenies al teu costat
que d'alguna manera determinava que tu podies estudiar en la llengua efectivament materna no va passar. Per tant, jo, sincerament, i ara parlo com a pare, podria pensar, per exemple, bueno, doncs vaig a fer una admissió en funció en la meva ciutat, que és Castelló, de veure quins centres, per exemple, com a mínim vehicularan un 60% d'hores en valencià. Té una filla en primària i pot passar. El meu centre pot ser perfectament que se canvi, en aquest cas, la tortilla. I, clar, això pot arribar pot canviar any rere any. Bueno, canviarà en funció de la configuració d'unitats de cada un dels centres. Abans, no sé qui parlava de que, bueno, és que no sé si es farà n'hi havia dubtes sobre si se feia la consulta o no. Efectivament, ara a la inspecció estem fent ja tasques per a l'arranjament del curs que ve. Per tant, si estàs fent tasques per a l'arranjament del curs que ve, has de sí o sí saber la proporció d'alumnes que van a estudiar en valencià o van a fer-ho en castellà. Per tant, la consulta sí o sí se farà sí o sí. Ja ho sabem, no? Però el que intento dir és que és impepinable que se faça en el mes de gener perquè si no, no donarà temps a fer un arranjament com toca. I això crec que és important dir-ho. Bueno, he de dir també que he vist, Zulaika, també que vosaltres heu fet també alguns càlculs en aquest sentit que donen perquè parlem moltes vegades d'un marge molt estret, de que pugui haver una unitat o no en una llengua, pot ser a vegades cosa, quan parlem de quantitats menudes de famílies, òbviament, com és en una aula, doncs estem parlant de que a vegades un vot, dos vots, la cosa pot variar de que n'hi hagi o no n'hi hagi una unitat en una determinada llengua base. Ho dic això perquè també hi ha algunes de les preguntes que ve ara que potser podeu respondre. Encara aquesta primera que dic ara, crec que l'ha dit més resposta en el primer torn de paraula a Francesc, en el sentit que deia que després hi haurà altres criteris, però que aquest se fixa, el tema de la llengua, com el prioritari o preeminent a l'hora de formar grups. La pregunta és, serà la llengua l'únic criteri per fer els grups en el cas dels reagrupaments? Diu, en cas afirmatiu, què passa amb l'atenció a la diversitat si hi ha, per exemple, molt més casos de necessitats especials al grup A que al grup B? Posem per cas. No sé si algú pot respondre en aquest sentit. Qui vulgueu. He dit, però ja si passa paraula. El tema de les necessitats educatives especials sí que determina que la xiqueta efectivament tindrà l'ensenyament en la llengua, en aquest cas materna. Vull dir, no plantejar com un problema. Sí que és veritat que crec que s'especificava que en les aules específiques no se faria... O sigui, els pares que tingueren xiquets escolaritzats en les aules específiques, el que abans eren les aules CIL, ara són les aules UECO, més conegudes com UECO, doncs no faran cap elecció. És a dir, jo he vist l'ordre i en aquesta ordre s'especifica que no faran cap elecció, simplement se'ls atorgarà allò que en aquest cas voldran en aquest cas els pares. Perquè la llei diu efectivament que això... que en certa manera... A veure, no ho especifica en excés, vaig a dir-ho així, però que s'atorgarà o s'ensenyarà en la llengua que en aquest cas determinen els pares. És a dir, que ni tan sols hauran de fer una elecció, en aquest sentit. Per tant, vull pensar que en certa mesura el professor o en aquest cas els ensenyants hauran d'adaptar-se a aquesta qüestió, sí o sí en tots els casos. Per tant, hauran d'adaptar-se a aquesta situació. El que passa és que, jo veig ahí una contradicció i és que si al final hem muntat un sistema educatiu que intenta cada vegada ser més inclusiu, de bones a primera, efectivament, en aquest cas se configuraran els grups amb un altre criteri. I aquesta és la realitat. Ara mateix la nostra legislació d'admissió diu o determina que ha d'haver una certa homogeneïtat en les unitats. A veure si se manté en aquesta llei. Jo sincerament crec que serà més complex fer-ho, és la veritat. I ara vaig a dir una cosa perquè com ha fet al·lusió al professorat, doncs ahir me toca a mi. Com se mantindrà la llengua de l'alumnat de les aules UECO si és el valencià quan poden vindre mestres, professors, professores en comissió de serveis durant 4 anys sense tindre el requisit del valencià, que algú m'ho expliqui.
Ahí lo dejo. Jo volia fer Sí. un comentari, no era respecte d'aquesta qüestió que és tan concreta i que jo no haguera sabut respondre, però l'altre dia en la presentació, el dimecres passat, que vam fer la presentació així de Famílies per Valencià i vam poder entrar una miqueta més a pormenoritzar aspectes, i veig que una de les coses que preocupa és a les famílies en molts col·les de Castelló n'hi ha dos aules per curs A i B. Claro, què passa ahí? N'hi ha 50 famílies que van a poder votar, i clar, tal com està plantejada la llei ara mateixa, si n'hi ha 50 famílies que voten, i n'hi ha 37 famílies que voten valencià, i n'hi ha 13 famílies que voten en castellà. Sabeu el que passarà? Que n'hi haurà una classe en valencià i l'altra en castellà. Clar, Però és que ho diu la llei, ho diu tal qual. està més clar que O clar. sigui que n'hi haurà una sèrie de persones, en aquest cas 12, que a pesar d'haver triat valencià anirà a castellà. Quina llibertat és això? Perquè tanta llibertat no n'hi ha cap. D'elecció sí, però després seràs adscrit a una altra. I ja veurem això com acabarà, perquè n'hi haurà famílies que batallaran. És a dir, si 37 famílies diuen vull valencià i 13 diuen vull castellà, no n'hi haurà 2 aules en valencià, n'hi haurà una en valencià i l'altra en castellà. I si és al revés, igual. El mateix. Exactament igual. Sí, el decret parla de llengua i Llengua B, llengua A i B. Vaig a l'última, que sí que vos demano ja que també siguem breus, també és veritat que és molt concreta, però ho dic per deixar també que puguem tindre temps almenys 20 minutets per a poder respondre a preguntes d'ací de la sala. Esta és, els resultats es calculen sobre el total del cens o sobre el total dels que hagin votat? I els demanen que expliqueu bé com es reparteixen els vots dels qui no voten. No crema, no crema. No, la veritat és que és un dels interrogants que jo... La veritat és que avui m'he llegit l'esborrany de l'ordre del procés, vaig a dir-ho, electoral, d'acord? No sé determinar absolutament res de moment en això. O sigui, és a dir, no n'hi ha un escrutini, no n'hi ha una legislació d'escrutini, vaig a dir-ho així, d'acord? És a dir, si en un centre n'hi ha 200 famílies i només voten 30, serà vinculant, per exemple? És a dir, a partir de quin moment se farà vinculant una decisió? Estic convençut que n'hi haurà una ordre o una resolució que resoldrà aquesta qüestió. Segurament serà elecció, en aquest cas, del Consell Escolar o elecció del centre, etc. N'hi ha moltes fórmules per a fer això. Però la veritat és que crec que d'alguna manera, si se publica aquesta ordre tal com està, s'haurà de publicar d'alguna manera alguna instrucció que ens ajudi a entendre com se va a escrutar aquesta situació perquè poden produir-se situacions. Sí que, per exemple, una de les coses, un dubte que jo tenia és els pares votaran els dos, valdrà el mateix? No, efectivament només valdrà un vot, ja està, és un vot per pare i alumne, anem a dir-ho així. Però és veritat que aquesta qüestió de moment no està contemplada. Però en cas de pares separats... Això anava a dir, jo dic, jo ahir, a veure... L'ordre sí que fica mal. En el cas de pares separats sí que ho especifica, n'hi ha una resolució que és la del 14, en aquest cas de febrer de 2019, que determina que en el cas de dos pares separats s'aplicarà el que diu en aquesta resolució. En aquesta resolució diu que n'hi ha molts casos, parla d'una sèrie de casuística, anem a dir-ho així, però la persona que tindrà, en aquest cas, la palla pel mànec, vaig a dir-ho així, és la persona que tindrà, en aquest cas, la guàrdia i custòdia. Nosaltres no tenim això entès, No, a veure, jo tinc ahí un... Vale, si ho sabeu vosaltres millor... No, bé, jo no crec que ho sapiguem. No, a veure, jo el que tinc entès és que si els representants legals de l'alumne voten llengües diferents, s'anul·la la votació i serà el centre el que decidís. I també en cas que les famílies no voten, serà el centre el que decidís. Per tant... A la llei és que s'escriu d'ofici. Què vol dir s'escriu d'ofici?
Això, que el centre S'escriu decidís. d'ofici que el centre decidís, entenc. El centre és el que resoldrà, entenc, aquesta situació. Els percentatges dels que ja han votat, els percentatges dels que han votat o del cens total. No està, No està, és que això no està... no està especificat, n'hi ha moltes llacunes. Al final l'administració d'ofici haurà d'actuar en tota aquesta casuística. No està gens clar, això és la veritat. Per lo que entenc, Francesc, és que aquesta actuació d'ofici, el dubte que ara hi ha sobre la taula és si se farà abans o a posteriori, pel que veig ara mateix. No? Si no se decidís ara, s'haurà de decidir en algun moment. No? Dir, en el moment de configurar els grups, una vegada que ja s'han fet les votacions, Clar. Per tant, Està clar, en per el tant. moment de configurar els grups de l'alumnat a posteriori. qui té alguna pregunta? De moment algú alça la mà? Jo. Però sí? Tu ja has parlat. Hola, bona vesprada. Jo volia preguntar sobre la llibertat respecte a la llengua vehicular per part dels docents a l'hora de enviar informació a les famílies, reunir amb els pares. Tindran que fer-ho tot per duplicat, tindran que preguntar si eres pare d'este xiquet tinc que parlar en castellà, però si eres pare d'un altre xiquet tinc que parlar en valencià. No sé, la llibertat en quant a l'ús de la llengua, els docents no per a l'educació, sinó per a comunicar-se. Qui contesta? Suposo que me toca, no? Sí. La profe? Vinga, la profe. A veure, ara mateixa estem obligats i obligades a fer-ho tot en les dues llengües. Aleshores, quan fas qualsevol comunicació a les famílies per qualsevol via, has de fer-la tant en castellà com en valencià i duplicar-ho tot. Imagino que, no sé, jo quan vaig fer la reunió de les famílies la vaig fer en valencià, ningú me va dir res, vull dir, tampoc me vaig plantejar el contrari. I sí que vaig dir, si algú no m'entén, que pregunte o després li explico el que no hagi entès, però no sé. De moment la inspecció educativa no ha vingut a dir res, però no anar a fer una reunió d'hora i pico 2 vegades, sinó perquè entonces, és un poc de lògica. Quan tinguem ja establerts, si el meu curs, per exemple, la meva escola és d'una línia, per tant, la meva escola en 13 persones, per exemple, en el meu centre, en una línia, en 13 alumnes, en 13 famílies que voten, per exemple, castellà, automàticament les altres 12 seran escrites al castellà, només n'hi ha una aula. Doncs imagino que si l'aula és en castellà hauré de parlar en castellà, fer les reunions en castellà i dirigir-me oficialment. Una cosa és l'ensenyament i una altra cosa és... En castellà? Si la llei diu ahí s'acaba. Ja, però l'ensenyament engloba tot. La llei parla de comunicacions i crec que és important dir-ho després, d'ofici. D'ofici jo entenc, i corregiu-me, vull dir que igual estic equivocat, que són obligatòries. Les obligatòries, per tant, aquesta conversa que tens tu en un pare o una mare a través d'Itaca, doncs efectivament jo entenc que no s'ha de fer per duplicat. Això no, però efectivament, si tu fas una convocatòria, per exemple, d'una reunió de pares i mares, doncs hauràs de fer-la en tots dos idiomes. Com diu Zulaika, tal volta, quan s'hagin configurat, en aquest cas, totes les unitats en la llengua base, doncs tal volta ahir ja se traurà una nova resolució, una ordre en la que diga que efectivament tu has de fer totes les comunicacions en la llengua base. També caldrà veure com cada centre configura el pla, ja no se pot dir pla de normalització, el pla d'ús de llengües. Ahí també se determinarà, però clar, en tal cas no podran mai anar en contradicció amb la llei, això també és així. Per tant, sí, les comunicacions de caràcter oficial, totes bilingües, totes sense excepció. I les que no són d'ofici, jo crec que ahir n'hi ha un moment per a no fer-ho. És a dir, jo, per exemple, tinc que comunicar-li a un pare que s'ha portat malament a classe, doncs evidentment no ho hauràs de dir en dues ocasions. Això és una interpretació que jo faig, també vull dir-vos. És a dir, perquè no entenc que sigui... Si entenem que d'ofici és el que és obligatori, també és veritat que comunicar-se amb els pares és obligatori.
I ho fas per l'IWE Família, que és un mitjà oficial. Exacte, Ho has per de fer tant, bilingüe. ahir tindria jo, sincerament, també he de dir-vos, tinc dubtes, però jo en principi, com a professor, no faria comunicacions bilingües quan estic comentant-li a un pare qüestions inclús docents. Que la llei també diu en aquest punt que si el document és d'especial extensió o complexitat, que no estàs obligat a redactar-ho en els dos idiomes. Aleshores, també caldria demanar a l'administració que es considera especial extensió i especial complexitat, perquè per a mi pot passar a ser de la nit al dia tot molt complex i tot molt extens. I en aquest cas redactar un sol idioma i tindre l'altre a disposició dels pares que me'l demanen, que això és que ho diu la llei, que l'altre l'has de tindre a disposició de les famílies que te'l demanen. Que això també seria un punt que s'hauria d'aclarir. Molt bé. És que jo tinc un dubte molt concret que m'ha sortit ahir en alguns pares, que és que a la nostra escola se fan desdoblaments. És a dir, per exemple, el profe d'educació física agafa a 12 de l'A, 12 de B i les tutores se queden en 12 només i tenen una atenció més propera, perquè només són 12. Aleshores, això no se podrà fer si és una castellà, un B valencià. Jo entenc que legalment no. Jo estic en aquesta situació. Com he comentat abans, estic en un col·le d'una línia i nosaltres, per exemple, per dir alguna cosa, demà dijous, els meus, que a més ahir tinc uno, la meitat se'n va a educació física i l'altra meitat se queden en mi, fem matemàtiques i va superbé. Si la meva aula és en valencià, s'haurà de fer en valencià, se podrà fer el desdoblament, sí. Sempre i quan aquest altre professor tingui el seu de valencià, que tornem al mateix. Pot ser que vingui en Comissió de Serveis de Madrid i no el tinga i aleshores no el puga fer. Per tant, no farem el desdoblament, perquè aquest professor no serà capaç d'ensenyar a l'alumnat l'educació física en valencià. Si estem en dues línies i el que fem és mesclar grups, no se podran mesclar grups. Se mesclaran grups dins dels que siguin de valencià, que potser és un primer i un sisè, o vull dir, a veure, perquè ho entengueu, la dinàmica, tota la dinàmica que se porta en els centres educatius de desdoblaments, de tallers, nosaltres avui de vesprà, per exemple, ens han passat la vesprà fent tallers intercicle. Tallers on se fan grups de xiquets des de primer fins a sisè mesclats, i cada grup se'n va, uns se n'han anat a fer teatre, uns altres se n'han anat a fer uns tallers d'anglès, uns altres se n'han anat a fer... En fi, no se podrà fer perquè no podrem mesclar els xiquets en què parlem en castellà, en valencià... Vull dir, tota l'organització dels centres se trenca amb això. O per exemple, també, quan configureu les aules d'un mateix curs, normalment se fa o per la primera lletra del nom, després per la primera lletra del... Però a voltes se fan arreglos. O se mesclen com en el teu centre, se mesclen quan canvien de curs, se barregen els xiquets de les dues classes per a que tots se coneguen i tots se relacionen. Doncs això ho perds, també. Realment que els desdoblaments estos que fem a les escoles doncs potser ja no es poden seguir fent, però per exemple a secundària, que tenim les assignatures optatives, un quart d'ESO que té filosofia per al quart A, B, C i D, què passa? Només fa una classe de filosofia i té alumnes de les quatre unitats. I n'hi ha dos en valencià i dos en castellà. En quin idioma ha de fer la professora la classe? En xino. En xino. A veure, no se podrà fer? Segons no sé com. Segons el que es va configurar del centre. Bueno, sí. I ja no només per als alumnes, a nivell de l'horari del professorat, exactament la mateixa pregunta, però sumant-li els horaris del professorat i les hores lectives. Passeu-lo que va avant, per favor, i així agilitzarem. No és fàcil contestar, ¿vale? Aquestes preguntes perquè depenen de la configuració que cada un dels centres faça, però efectivament cada centre tindrà uns percentatges lingüístics i aquesta optativa que tu comentaves estarà determinada en una única llengua i per tant se li assignarà efectivament, quan dic se li dirà que ha de, segons el que hagi el centre decidit
des d'aquest punt de vista del percentatge, farà aquesta optativa en castellà o bé valencià i ajuntarà efectivament a tots els alumnes. És a dir, que ahir dependrà molt més, en aquest cas, de la configuració que hagi fet el centre i el percentatge que tinga, que no en aquest cas l'elecció de l'alumnat. És que jo crec que el que serà complex és seguir fil per randa la pròpia elecció. Això va ser molt complex. I efectivament, ahir tindreu els centres, estic mirant així a un director, que s'haurà... Que també té una pregunta. Que d'alguna manera s'hauran de calfar el cap mirant a veure com d'alguna manera encaixen tots aquests percentatges que prèviament s'han establert a través de la consulta. Gràcies per la tasca que esteu fent. Jo més que un dubte, més que una pregunta és un dubte que tinc, que suposo que el heu debatut abans d'arribar a fer la campanya de Marca el Sí, i és que si davant d'una situació tan ignominiosa, com ha dit Vicent, tan infame, que es planteja en este referèndum, en aquesta votació, si el optar per decidir tractar de convèncer a les poques famílies que puguen convèncer de votar que sí, si a aquesta votació no estarem legitimant una cosa que és il·legítima, una votació que no és legítima. Jo me plantejo què passaria si no anara ningú o anaren molts poquets a votar. Ho dic perquè això durarà anys i a l'hora de desmuntar-ho no sé si serà millor votar una cosa o directament no votar, perquè això no era legítim, això no ens representa i ahí no volem entrar. Suposo que estarà debatut prèviament perquè s'està fent la campanya i jo me sumaré, estic en la qüestió resta, però no sé si estem fent bé des d'aquest punt de vista. Votar és legitimar la votació i és acceptar els resultats. I crec que és il·legítim per la forma en què s'ha plantejat, que va ser una votació telemàtica que no sabem si anem a fer un Google d'aixòs que se fan per a veure què decideix la gent, no sabem què va ser, diran el que voldran i en el millor dels casos els percentatges de valencià a les escoles va baixar dramàticament. En el millor dels casos, és a dir, votant que sí serà un empastre, ja no dic si votem que no, i estem colonitzats lingüísticament, la realitat sociolingüística és la que és, no sols a la Moralla, als patis dels instituts no se parla valencià en absolut i sabem que va ser. Aleshores, què fem? Votem que sí? No votem? Aquest és el dubte que tinc i estic pegant-li voltes encara. Feu-lo? Sí. No sé si algú vol dir alguna cosa al respecte. No, a veure, si no m'equivoco, la llei tampoc no estableix un mínim de votació necessari per a validar la consulta. Per tant, si nosaltres decidim boicotejar la consulta i va uno de la bandereta i vota, ja està. Per tant, passarem d'un 40 a un 60%, un 60-40%. Segurament no és una estratègia. Me consta que n'hi ha claustres que s'han posicionat obertament i públicament en contra de la llei. Crec que seria interessant que tots els claustres dels centres públics es manifestaren. Crec que com a mínim enviaria un missatge molt potent. Les famílies estem intentant fer-ho des del nostre àmbit, ja us he dit, 137 AFES ja han donat suport a famílies pel valencià, 7.500 famílies. Com va dir aquell del bigot, quien pueda hacer que haga, ¿no? Pero en este cas, qui puga fer que faci. Vale. Bueno, allà darrere s'ha demanat una altra, però entonces, també en l'ordre queden aquestes dues. La 10 primer, que havies plantejat, i que quedarà una allà al fons i ja tancarem. Hola, bona vesprada. Jo estic escoltant a la taula i cada volta la indignació me creix, és a dir, suposo que és tan difícil que fer molta meditació i molt de ioga per a poder dormir. Perquè a mi, com deia Vicent, això me produeix una indignació molt gran. Al prop del que comentava la persona que ha parlat abans, el dubte meu és qui garantitza el resultat de la votació. Perquè si la votació és fonamental, i jo crec que tenim que votar, jo estic preocupat no per la meva trajectòria professional, que ja s'acaba, sinó perquè tinc una filla de 12 anys que ha entrat en a primer d'ESO i que se pot trobar, sa mare és castellano-parlant i estic separada d'ella i aleshores poco que rascar, com diuen els castellans. Però la filla parla valencià perquè jo el parlaré, no?
Però qui garantitza que el resultat de la votació sigui el que és? Perquè en una escola menudeta és molt fàcil, són faves comptades. Este centre té 4 línies, el del costat n'hi té 6, no diguem el Ribalta, que és l'institut. No? Vull dir que això comptabilitzar una votació i que siga honesta, després de veure com han tractat aquests jefes que tenim, els últims esdeveniments, que sembla que la gent de l'Ordre Sud no els interessa per a res, sembla que avui encara n'hi ha 3.000 xavals sense classe, ja ho veurem, el tractament que ha fet el professorat, és a dir, el món de l'ensenyament jo crec que els importa 3 pinzells. L'únic que els importa és portar la seva ideologia a terme, són llops, i jo no crec que tinguem que lluitar com a borreguets davant de llops, no crec que fer front i d'una manera molt senyera. Per tant, no sé a qui va dirigida la pregunta, però m'interessa molt saber si està establert qui controla la votació. Gràcies. Només dir que, primer que res, perquè si algú en el seu moment s'ha perdut, abans sí que crec que Francesc ho ha dit, que la votació es fa per mitjans telemàtics. Ara, a partir d'ahir, crec que te pot respondre ja millor ell. Els telemàtics, però un tiro, però sí, no, sí. En realitat, en l'esborrany de l'ordre, a partir d'aquesta elecció, se fa un llistat en Ítaca. Aleshores, després s'hauran de publicar aquests llistats en Ítaca. Evidentment, una votació telemàtica necessita una signatura electrònica en aquest cas. Per tant, se publicarà aquest llistat en Ítaca en els taulons i a partir d'ahir ara tot el món podrà consultar quins són els percentatges. Això és l'esborrany, torne a repetir, l'esborrany, per favor, d'una ordre que encara no està publicada. Abans d'ahir vam rebre al centre l'informe de context. L'informe de context, per als que no ho sabeu, és un poc parlar de la situació socioeconòmica i social de l'alumnat de cada centre. N'hi ha enquestes que n'hi ha moltes enquestes ahí, molts resultats, jo me les crec, però n'hi ha uns altres que no. Que l'alumnat parla majoritàriament, això que ells diuen castellà, que no és ni castellà, és el que escolten en YouTube o en TikTok o tal, però que no és ni castellà, que tindrien de parlar també. Per cert, si sou docents ja sabeu si teniu el C1 o el C2 de castellà o el B1 o el B2, perquè de valencià sí que vos ho exigeixen en castellà. És la pregunta que deixen bé. Jo no me crec algunes enquestes. És a dir, els nostres alumnes així parlen castellà, però no en el percentatge que diu l'enquesta, que ahir s'han estirat una probabilitat. Aleshores, si no hi ha dubtes de si ISE, que ho fa un centre, diguem, extern, etc., si ja no me crec aquestes enquestes, aquestes altres que poden ser més interessades o que poden ser més, no sé, més inclús lesives, si voleu, per a les famílies que són valencianoparlants, com ens les tenim que creure? Evidentment, això últim ja s'interpreta més, crec que és una reflexió que com una cosa que pugui respondre ningú així. De manera que passem a l'última i així ja tancarem. Arran de la reflexió que s'havia fet de si s'havia de fomentar la participació per a legitimar la consulta com a tal, des de Famílies per València sí que va eixir aquest debat i un poc agarrant el model de les Illes, de la consulta que se va fer, un 80% va votar favorablement a mantindre el català en l'educació, un 15% no i un 5% se va abstindre. Des de Famílies per València el que, d'alguna manera, la nostra postura era intentar guanyar la votació i a partir d'ahir, si es quiere que majoritàriament guanya el valencià, que el següent pas sigui agarrar aquests motius per a intentar eliminar el conseller i la llei com a tal. Va ser un debat que vam tindre en reunions de fomentem l'abstencionisme o no, perquè en alguns casos serà favorable, però el model de les Illes també va, el cas de les Illes va encoratjar també. No res, ens quedaria només que agrair-vos a tots la vostra paciència. Soc conscient, crec que tots ho som, de
les limitacions que té, diguem, en quant a poder resoldre tots els dubtes a aquesta taula pel moment en el que estem, perquè n'hi ha coses de les quals només hi ha un esborrany i perquè al final tot plegat dona molt que pensar, que encara queden moltes coses a resoldre o dubtes a resoldre i coses que quedaran en l'aire, fins i tot quan aquests dubtes estiguen resolts, em sembla, però de tota manera agraeix l'esforç a Pablo, Francesc, Zulaika, Violeta, Vicent. Moltes gràcies a tots i totes i bona vesprada.